Hola, bon dia. El meu nom és Diego Pascual i la meva botiga és APP Informàtica. El meu negoci el va obrir un antic propietari, que es diu Andrés, i tindrà aproximadament 18 anys. Jo me vaig quedar a la botiga per traspàs, farà aproximadament 6 anys, i la veritat és que molt bé. Es comenci en un carrer diferent a este, en una altra ubicació, i ara estic en este local. Bé, malgrat que la informàtica m'apassiona i m'agrada moltíssim, probablement m'agrada més el tracte amb la gent. És un negoci que m'ha permès estar en contacte amb molta gent de Sueca i quan vaig explicar me dono compte que al llarg d'estos anys he conegut a molta gent. Bé, la veritat és que jo estava en una empresa que va tancar i vaig estar un parell d'anys treballant en algo que no tenia res a veure en esta professió i se me va ocórrer fer una xicotigua societat i estava treballant des de casa. I a través d'un bon amic me vaig enterar que este negoci se traspassava, me vaig interessar i així estem. Bé, la veritat és que ha sigut uns anys complicats, diguem que complicats. La informàtica és un sector que és complicat, els marges són xicotius i les vendes han pujat i ha baixat. La crisi s'ha afectat molt, però també és de veres que l'any passat l'actual pandèmia ha afectat molt i ha fet que se consumisca molt des de casa, s'han venut molts portàtils, tinta se'n venia moltíssima també, i ha tingut molts altibaixos. Bé, jo els meus estudis són d'informàtica, vaig estudiar electrònica també i administració de xarxes. Així en la botiga al principi tenia també una web de venda online d'automodelisme que a poc vaig abandonar perquè la informàtica cada vegada m'ocupava més temps i no podia dedicar-li aquest temps que requeria la mecànica d'aquests cotxes. En un principi només me dedicava a reparar ordinadors, a vendre, a fer xicotius manteniments i en algun moment vaig fer algunes webs també. Les webs sí que és de veres que a poc les he abandonat també perquè és una tasca que requereix moltes hores i no disposava d'ella. I a poc vaig anar augmentant reparació de telefonia, tablets, portàtils, i ara l'últim ha sigut la telefonia de Masmòbil, el fer molts distribuïdors de Masmòbil i també han apostat fort per aquesta botiga i han retolat i bé, han augmentat la presència en Sueca. També ens dediquem molt a empreses, anem a empreses, fem manteniments, tasques de seguretat informàtica, antivirus, firewalls i tot el que va relacionat en temes d'evitar sobretot els atacs als servidors. Jo trobo que la informàtica en general és molt necessària. Així tratem molt d'ajudar a la gent en els problemes que té, sobretot a l'hora de treballar en l'ordinador, la gent que està estudiant i requereix molt el nostre suport. Moltes vegades ve la gent nerviosa, no li funciona l'ordenador, té un examen, o està teletreballant i necessita sí o sí connectar-se a l'empresa i no pot. I aquests problemes que tenen tratem de donar una solució el més aviat possible. Sempre no se pot, però bueno, sempre estem ahí intentant ajudar a la gent el màxim possible. Als nous emprenedors els diria sobretot que no decaiguen, que la il·lusió no se perd, que avant, sempre avant, que darrere ni un pas, que miren cap avant i que pensen sempre que se pot. I molt d'ànim. Arrimat és un bloc sòlid on els comerciants de Sueca ens hem juntat
i tractem sempre de donar uns servicis importants a tota la gent que ve a veure-nos i a través de les nostres webs també els que ne tenim.